Hola, vilafranquins. Bé, jo us he de dir 4 cosetes. Una és que jo vaig votar que no a l'Estatut. Vaig votar que no a l'Estatut per una senzilla raó, i és que és una llei orgànica espanyola en la que jo no crec, ni en la llei orgànica ni en l'espanyolitat, no? És a dir, en l'estat espanyol. Això vagi per davant. Segona cosa, per què us dic això? Us dic això perquè podríem caure en la trampa de dir no, és que Catalunya, esclar, hauria de fer tot el necessari perquè doncs, Espanya ens comprengués, per integrar-nos a Espanya, per trobar el punt de nexe i el punt d'unió, d'encaix amb l'estat espanyol. No, l'estat espanyol no s'està de punyetes, l'estat espanyol ens odia. Ens odia, ens ho ha fet saber durant 300 anys, o més, vull dir que els hi som insuportables per ser com som. I quan algú t'odia per ser qui ets, per ser com ets, no hi pots fer res. És com quan un racista, o un fatxa, o un nazi odia un negre o un jueu pel fet de ser-ho. No hi pots fer res. I aleshores, davant d'una cosa a la qual no pots posar remei, perquè podria ser que ens odiessin perquè som estalviadors. Llavors, doncs això podríem dir, vinga, va, gastem a dojo, no? Pategem-s'ho tot, a la casa per la finestra. O ens podrien odiar, doncs, perquè tenim el millor equip del món, que és el Barça, evidentment. En fi, per moltes coses. Però quan t'odien pel que ets, no hi pots fer res, i aleshores això ja implica tota l'altra sèrie de motius que impliquen que no hi haurà mai un encaix amb Espanya. Primer, parlem una llengua que a ells no els agrada, que és el català, antiga i cultíssima, una llengua que ha donat obres cabdals a la literatura universal, com és, per exemple, el Tirant-lo Blanc, entre moltíssimes altres. Ja veuríem si el Quixot no era en català. Jo tinc els meus dubtes. O el Llàtzer de Tormos, ja ho veuríem, perquè diuen que sí. Però jo toco els collons. Hem de tocar els collons. Aleshores, bé, per tota una sèrie de factors, us he de dir que el dia 13 es produeix un altre fet que també odien profundament els espanyols, que és la democràcia. Democràcia i Catalunya va junt. Llibertat i Catalunya és el mateix. Aleshores, odien el fet que els catalans, pacíficament, civilitzadament, puguem reunir-nos sense comptar amb les institucions, fins i tot polítiques, i amb la societat civil haguem decidit poder votar si voldríem fer un referèndum per la independència. D'acord? Com que això també ho odien, només per aquell fet us dic a tots, vilafranquins, d'aquí i vinguts de fora, que aneu a votar. Aneu a votar i sobretot us dic també que voteu que sí. Jo es compro cap a casa. Soc així. Després una altra cosa. Digueu a tots aquells que tingueu al voltant, que no són d'aquí i que s'hagin intentat integrar, expliqueu-los-hi molt bé tots aquests raonaments i totes aquestes coses, perquè ells també formaran part de la Catalunya. Català no és qui viu i treballa a Catalunya. Català és qui vol ser català, és qui estima Catalunya. No hi ha ningú, conec molta gent que viu i treballa a Catalunya i que ens odia profundament. Aquests també els hem d'explicar i els hem d'intentar convèncer. Si no ho aconseguim, ja estarem a temps de donar-los la clau, perquè el duro no els hi donarem, perquè ja l'hem donat durant més de 300 anys, però la clau perquè agafin i marxin. La independència els hi donarem nosaltres a ells. I una altra cosa, no esperem mai que els espanyols ens entenguin. Hem de començar a preguntar-los a ells què es passa, què els passa. Què us passa, espanyols? Esteu malalts? Es trobeu bé? Què us passa que odieu tant aquests altres conciutadans que us paguen la vida a vosaltres i que us estan pagant una bona vida, a més. Què us passa, senyors, els Ibarres de torns, els Rajoys, els Aznars? Què us passa? Hosti, tant costa de desempallegar-se del vostre passat franquista, dictatorial, senyoritista, conquistador, etc.
I un altre missatge molt especial a tota aquella gent vinguda d'Amèrica del Sud. Voteu, també. Aneu-hi, si esteu evidentment en condicions de fer-ho, perquè jo penso que és important. Voteu i voteu també que sí a la independència, perquè el mateix que us van fer vosaltres, heu de pensar que nosaltres ho estem patint des de fa molt més temps, o més o menys el mateix. O sigui que també esteu convidats. Res, i si no podeu votar perquè encara no teniu els papers, el que sigui, doneu recolzament, expliqueu això. Visca Catalunya Lliure i endavant.